El passat dijous 31 de gener vam celebrar la quarta trobada de Membre Res al centre de visitants del Gironès. La cita era a 2:15 del vespre, on prop d'una trentena d'empreses es van reunir per conèixer les últimes novetats sobre el res i per parlar amb els responsables d'altres negocis que també van assistir a l'acte. La quarta trobada va tenir dues novetats. En primer lloc, comptàvem amb la presència del fundador de la moneda, en Walter Esmets, i del seu fill, Júnior Esmets. I en segon lloc, encetàvem una nova activitat dins la trobada, l'speed dating. Com ja és habitual, la Núria va donar la benvinguda als assistents explicant-los en què s'està treballant. El res sou vosaltres, aleshores sou vosaltres els que heu de fer funcionar la xarxa. Això no ho oblidem, sou vosaltres i és gràcies a vosaltres que això tirarà endavant. És la promesa del res. Què us promet el res? Doncs us garanteix el fet que aquests res que esteu entrant en els vostres negocis tindran sortida. Aquesta pòlissa que ja us permet començar a comprar amb vosaltres. I amb això em permet tot altre cop el primer missatge. És una manera d'estalviar en euros, perquè ja disposeu d'aquesta pòlissa sempre sense cap tipus d'interès. La trobada va ser dinamitzada per l'speed dating, un format de mini-trobades en grups amb l'objectiu d'establir sinergies i de donar-se a conèixer entre tots els assistents a la trobada. Un cop més, l'acte va acabar amb la felicitat i l'alegria dels assistents, contents de conèixer altres empreses i amb el regust de boca i les ganes de treballar plegats.